anar passant. Llibreta Per xulíssima haver de vingut l'X3. al Random. Estem supercontents d'haver-vos tingut aquí. Moltíssimes gràcies. I així de contents ens despedim de vosaltres. Recordeu, el dia 31 de desembre a les 9:30 del matí hi ha un capítol especial per acabar el programa amb vosaltres. Superbé. Doncs sí, un capítol on hi haurà l'Aixa, l'Anna, l'Aleix Manzano i una convidada molt especial que ens porteu demanant des de fa molt de temps, la Mariona Escoda! Ja ho sabeu, no és a les 8:20 del vespre, sinó a les 9:30 del matí, no us ho perdeu. Vinga, què? Som-hi! Diem adéu, eh? Adéu, adéu! Adéu, adéu! Petonets, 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 petonets! Aquest Nadal i encara vol somriure al futur i trobar a l'horitzó una drecera, una llum que ens deixi la boira, que enlluerni els anhels i quimeres i es faci realitat aquest Nadal. Petits Sàpiens és la revista d'història per a nens i nenes amb la que aprenc mentre m'ho passo bé. Perquè puguin canviar el món, ajuda'ls a entendre'l. Regala tot un any de Petits Sàpiens per només 29,90 €. Subscriu-t'hi ara a petitsapiens.cat. Torna a la pista de gel de Nou Barris. Més gran i amb més activitats per gaudir-ne en família aquest Nadal. Els jardins de Can Xiringoi, de l'11 de desembre al 8 de gener. Viu la màgia del Nadal. Viu la màgia del comerç. El cuerpo humano, la col·lecció per descobrir com funciona el nostre organisme muntant un esquelet d'1,10 m d'alçada. Que divertit! Primera entrega per €1 i al teu punt de venda. Mic, toca tal malic. Meitat joguina, meitat manteta. Mic, ets el meu millor amic. És el Dudú, la manteta que abraça el milk. A la venda a la botiga de TV3 i als punts habituals. No t'havies acabat el llibre? Sí, però ja n'he començat un altre. Bibliodigital és un servei de préstec de continguts digitals disponible per tots els usuaris amb carnet de les biblioteques públiques catalanes. S'hi pot accedir via web a través de l'ordinador o dels lectors de llibres electrònics o mitjançant l'app si utilitzes la tauleta o el telèfon mòbil. Llibres, revistes, diaris, còmics, música clàssica, pel·lícules... Amb Bibliodigital tens tota la cultura a l'abast. Entra a biblioteca.ebiblio.cat. 012, la millor resposta. RBA i National Geographic presenten Minerales del Mundo, una col·lecció perquè et diverteixis i n'aprenguis amb mostres reals dels 5 continents. Primera entrega or per €1. Els antics egipcis van fer màgia de veritat. I ara, la Theodosia també. Mireu, a l'X3.